almogaves, el nom és d'arrel ja àrab, a base. Diuen els lingüistes que el seu nom significa una mica els arrasadors, els destructors. Sembla ser que era un tipus de tropa que surt allà al voltant del segle X-XI i que eren tropa militar de baixa casta. Una part de l'any dedicaven a això, a la transhumància, a anar-se movent amb els ramats, etc. I l'altra part de l'any a fer la guerra. Aquests ramaders, amb el temps, van anar entrant generacions de gent que només dedicava a fer la guerra. Però quan hi ha una tregua i a pau, aquesta gent molesta. I aquí és on els almogaves comencen a agafar fama. Mala fama.